Viatjo literalment a l'altra punta del món. Arribo a Nova Zelanda, concretament a Christchurch, una ciutat tranquil·la que va ser fortament colpejada pels terratrèmols del 2010 i el 2011. Anys després, hi conviuen edificis nous amb ruïnes i els colors d'un art urbà que ha tornat a donar vida a la ciutat. Després d'un vol llarg, aprofitem per estirar les cames i donem una volta pel gran jardí botànic, que guarda una de les millors col·leccions de plantes exòtiques del país kiwi. Lloguem un cotxe i ens endinsem cap al centre de l'illa, tot seguint el carrer a l'esquerra. Primera parada, l'impressionant llac Tekapo. La seva aigua turquesa, juntament amb els llupins liles, en fan un paisatge de conte. En una vora hi trobem una petita església, l'església de Good Shepherd, vigilada de lluny per una de les figures més populars, l'estàtua del Border Collie. Meravellats per aquests paisatges, deixem enrere el llac Tekapo i molt aviat trobem un infinit camp de llupins que ens obliga a parar de nou. El lloc és increïble. Un camp infinit de llupins deixa entreveure unes muntanyes acariciades pels núvols. I tot passejant, ens expliquen que el llupí és una flor invasora, que s'ha escampat sense fre arreu de l'illa. I heus aquí un dels motius del gran control que fan per entrar al país. I com petites formigues, resseguim lentament l'immens llac Pukaki. És tan gran que per moments em pregunto, realment és un llac o el mar? A l'horitzó, una muntanya ens crida, el Mont Cook, la muntanya més alta de Nova Zelanda i un dels paisatges del Senyor dels Anells. I com si fóssim hobbits, a poc ens hi anem apropant, fins a arribar a un aparcament on deixem el cotxe i comencem una petita excursió envoltats de muntanyes espectaculars. Grans cascades baixen la muntanya, mentre sentim crugir el gel d'algun racó. I com a molts racons de l'illa, ens sentim diminuts en aquest espectacle natural. I amb un bon tros fet, comencem a confirmar que un dels plaers de l'illa sud és recórrer les seves carreteres. Travessem grans valls i arribem a Queenstown, on decidim posar el fre de mà. Queenstown està abraçada per muntanyes. Vinculada des del segle XIX a la cerca d'or, ara és una de les ciutats més populars de Nova Zelanda. Té un centre ple de vida i les activitats a fer-hi són infinites. Córrer, bici, disc golf i molt més. Aquí, qui s'avorreix és perquè vol. I si el que vols és descansar, enlloc millor que les seves caletes. Exprimim al màxim aquesta parada i assimilem que cal prioritzar. Desistim de Milford Sounds i seguim cap al nord direcció a Wanaka. I a mig camí trobem una tanca peculiar, la Braffens, que tot i un inici polèmic, ara és un dels millors punts de recollida de fons de la Fundació Nova Zelandesa pel càncer de mama. Posem el nostre granet de sorra i finalment arribem a Wanaka, on ens espera l'arbre més instagramer de Nova Zelanda. La temperatura glaçada de l'aigua no impedeix que aquest arbre es banyi ben acompanyat. I ens toca una tirada llarga, que gestionem en petites parades per estirar les cames. Aquesta illa té racons brutals i fa que alguna parada s'acabi allargant un xic massa, perquè finalment arribem al Franz Josef de nit. L'endemà sortim de bon matí per arribar fins al mirador i allà, des del fons de la vall, ens saluda tímidament el glaciar Franz Josef. Fins al 2008 era un dels glaciars que avançava més ràpid del món. Avui, però, està en constant retrocés. No gaire lluny parem a Punakaiki i seguim un recorregut entre grans roques esculpides per les violentes onades. Una estirada de cames que repetim a prop de Westport, al cap de Fullwin, on visitem el far i sense esperar-ho tenim l'oportunitat de veure foques. Les petites són una passada.
I l'última etapa decidim que serà per relaxar-se i gaudir de les platges. Parem al Parc Nacional d'Abel Tasman, on anem fins a Kaiteriteri, per descobrir el fons marí amb estrelles de 1001 braços. Més tard, seguim un camí entre els arbres per arribar a la platja de Split Apple Rock, on la protagonista és aquesta gran roca que la llegenda maori diu que va ser partida durant la batalla entre dos déus. La calor apreta i per moments oblidem que estem a finals de desembre i, malauradament, també al final del recorregut per l'illa sud. Després d'una ruta plena de paisatges espectaculars, arribem a Picton, on deixem el cotxe per enfilar-nos al ferri i posem punt i final a la nostra ruta per l'illa sud. L'illa nord ens espera.